fomentar l'ajuda als infants malalts de mucopolisacaridosi. Amb aquesta intenció, s'ha celebrat el nou torneig de futbol infantil en benefici de l'associació MPS. Avui és el nou torneig de futbol, el campionat que fem cada any per aquestes dates, i és el torneig de MPS Espanya, en el qual intentem recaptar fondos per moure la investigació i per moure en tot el camp d'aquestes malalties cap a una millora de qualitat de vida en els pacients i un futur tractament que pugui curar aquest tipus de malalties. Ocupem uns 600 pacients a tota Espanya i cada vegada surten més pacients a tot arreu d'Espanya, i la importància és això, de congregar-nos tots, de donar tota l'ajuda i la col·laboració a la família perquè pugui viure el millor possible i conèixer a fons aquest tipus de malalties. La Unió Esportiva Cornellà, el Futbol Club Barcelona, el Real Club Esportiu Espanyol i l'equip local, la Unió Esportiva Viladecans, han sigut els participants en aquesta edició.